Bon dia, bona tarda. Anem seient, si us plau. Molt bé, doncs començarem el ple extraordinari del dia d'avui. En primer lloc, excusar l'assistència de la portaveu de Vox, la senyora Gina Clavijo, que ens ha comunicat que per qüestions d'agenda no pot assistir a aquest ple d'avui. I després també dir que el regidor Francisco Vizcaíno s'incorporarà durant el transcurs del ple. Venia d'un viatge i se li ha endarrerit l'avió i per tant en qualsevol moment s'afegirà al ple, però està al caure. Bé, en primer lloc farem el punt de la presa de possessió del regidor David Magallón Sánchez del grup municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya, candidatura de Progrés. David Magallón Sánchez, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Sant Just Desvern amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Sí, prometo. Molt bé, doncs benvingut al ple municipal. A continuació anirem als dictàmens de l'àrea d'Economia. El primer punt és l'aprovació del Pla de Sanejament Financer pels exercicis 2024-2027, punt que defensarà la regidora d'Hisenda, Quima Jiménez. Bona tarda a tots i a totes i, si em permeteu, benvingut, David, al ple i en les noves funcions que comences avui, així que benvingut siguis. I comencem primer de tot amb el pla de sanejament, que com ja es va explicar, doncs bé, com recordeu, quan vam fer la liquidació del pressupost de l'any 2023, vam veure que, tot i tenint un romanent molt alt, vam tenir un estalvi net negatiu. Això suposa que hem de fer un pla de sanejament i la llei ens diu que en un termini de 3 anys aquest estalvi net que ha sigut negatiu ha de ser 0, positiu o superior, evidentment, de 0. A dia d'avui, com també us va explicar la interventora en les comissions informatives, si tanquem ara i si tanquem el 31 del 12 ja tindrem aquest estalvi net positiu i haurem de donar, al termini, quan fem la liquidació del 24, haurem de dir a l'Estat que aquest sanejament ja està fet, a la qual ens retiraran aquest pla de sanejament. I això és el que portem aquí. Què hem fet aquest pla de sanejament? Doncs molt senzill. Primer, com sabeu, avui aprovarem, si tot va bé, un pressupost on s'han mantingut moltes coses de les que després comentarem, però sí que hem sigut curosos amb les despeses, hem hagut d'incrementar algun impost per mantenir, com sabeu també tenim la taxa de residus i amb tot això, i ho posa en aquest pla, tindrem aquest estalvi net en positiu com la llei ens obliga a tenir. Penseu que també durant l'any 23 es van incorporar romanents per poder fer activitats i els romanents, tu incorpores romanents però no incorpores l'ingrés, són tot despeses perquè al final el que fem és executar diferents accions i això és el que portem a l'aprovació en aquest pla de sanejament. Moltes gràcies, Quima. Intervencions, suposo que n'hi haurà. Anna Vilanova, CUP Amunt. Bé, bona tarda a tothom i benvingut, David, al ple municipal. Nosaltres votarem en contra, tot i que és un tema d'intervenció que és obligatori de fer. Ja us vam dir en el seu moment que el pressupost del 23 estava fet amb una visió política, era època d'eleccions i prometre que els impostos quedaven congelats era un dels punts forts del vostre programa electoral, però nosaltres ja us vam avisar que la previsió d'ingressos estava inflada i concretament el tancament del 23 així ens ha donat la raó. Per exemple, en les plusvàlues es vau equivocar, diguem-ne, d'1,5 milió d'euros d'ingressos de menys. I per això també una de les coses que per això s'ha calgut fer aquest pla de sanejament. Desiré Trilé, Esquerra Republicana. Hola, bon vespre. Primer de tot, donar-te la benvinguda, David. Ens coneixíem per altres llocs, per tenir presidències de diverses entitats i hem parlat, però hem vingut aquí a la corporació. Bé, nosaltres, aquest és un pla de sanejament que ve de l'exercici 2023
que és un pressupost que recordem que era un any electoral i on es van aprovar amb el vot de Junts en un pacte per l'estabilitat pressupostària on el govern no tenia majoria. Com a pla en si no tenim cap dubte que està ben fet a nivell tècnic i que és correcte. Ara nosaltres dubtem del per què l'hem hagut de fer. El 2023 us vam presentar propostes per incrementar els ingressos que no van tenir èxit. Estic convençuda que si s'hagués fet un seguiment acurat dels ingressos i de les despeses no ens haguéssim trobat amb tantes sorpreses i amb tota seguretat no hauríem acabat amb números vermells, evitant així la necessitat de fer aquest pla. Per tant, el nostre vot serà en contra. Raquel Barriu, Junts per Catalunya. Hola, bona tarda a tothom. Bona tarda, David, també. Sumant-me també al que diuen l'Anna i la Desiré, tot i que nosaltres en el 23 no hi érem, però tot el que han dit em sembla bastant raonable, veient també el 24 i el que ara estem pressupostant pel 25. Nosaltres, de totes maneres, precisament com que no hi érem, i perquè a més és un tema normatiu i com ha dit la Desiré, a nivell tècnic segur que està ben fet, farem una abstenció, però així tot ens sembla bastant poc creïble el pla. Per exemple, amb despeses de personal, el creixement en el 24 en un any sembla que sigui el mateix del que es creix després fins al 2027, cosa que només a nivell numèric sembla poc creïble. I també ens ha semblat veure en la documentació que malgrat totes les mesures no s'assoleixen valors positius en els recursos generats, per tant votarem abstenció. Doncs sí, Isabel Darder, portaveu del PSC. Hola, bon dia. Nova portaveu. Sí, m'estreno, a veure com em va. Benvingut, és un honor ser regidor del propi poble, per tant, benvingut una altra vegada. A mi m'agradaria esbossar unes idees sobre aquest pressupost i les ordenances fiscals. No? Estic despistada. Tancaria la ponent, Quima Jiménez. A veure, dir-vos que la plusvàlua sabíem que podien passar coses, però és un ingrés que tothom estem experimentant què passa. Perquè clar, primer també ens van dir que ens arribarien els altres ingressos, no han arribat, no s'ha fet un recàlcul com es va dir, que en principi l'Estat intentaria posar i ajudar els municipis, per tant vam mantenir, a veure si teníem l'opció que la plusvàlua es mantingués, no se'ns ha mantingut, ja veiem que això no se'ns arregla, doncs aquest any 2025, amb el pressupost del 25 ja el vam reduir, tot i que en el 24 també ja s'havia anat reduint, doncs aquest 25 ja s'ha reduït i creiem que aquesta taxa i aquest ingrés ja sabem com funciona, una penalització més per als municipis. En quant a personal, les despeses de personal d'un any a l'altre s'incrementen el que l'Estat diu i prou, és a dir, el 3%. Aquest any, en el 25, veureu que també hi ha un increment del 3% i puja una mica més, que és el 4,25 al 25, perquè hi ha uns triennis que evidentment no els hi pots treure a la gent perquè estan amb el seu dret. I dir-vos que bé, no és que tinguem els números siguin negatius, els números i els romanents de la casa són positius, el que tens és un estalvi net negatiu per 174.000 euros, però el romanent de la casa és positiu. Si no, no estaries fent un pla de sanejament, estaries fent un pla econòmic financer, que és diferent. És que ens quedi clar que un pla de sanejament és el que fem i quan tens números vermells en un ajuntament has d'anar a un pla econòmic financer. I el pla econòmic financer són dues coses, o reduïm despeses o fins i tot t'obliguen, segons com, fins i tot a tancar alguns serveis quan tens un pla econòmic financer. El que fem aquí és un pla de sanejament, simplement visualitzar o veure com aquest estalvi net de 174.000 euros que va ser negatiu el passem en positiu fent una reestructuració i reubicant o fent, com tu has dit, veure que hi ha ingressos que no els podem mantenir. Perquè ara no m'estendré, no soc la tècnica, sinó que hi ha la intervenció, però hi ha dues maneres de calcular aquests estalvis moltes vegades. Els pots calcular o bé pressupostàriament amb el pressupost d'execució o amb el que has presentat. Llavors, segons com liquides, et pot sortir un número o un altre. Per tant, hi ha dues maneres de fer-ho i es fa una manera per decisió tècnica i ens surt ara mateix amb un negatiu de 174.000 euros. Però no hem fet res ni estem amb números vermells, això que quedi clar a tothom. Tenim un deute molt baix del 16%, quan el màxim que ens diu la llei són 110%. Per tant, no estem amb números negatius. Era per aclarir això.
Hi ha alguna paraula més? No? Volia simplement afegir que hem tingut més ingressos que despeses, per tant el tancament hauria estat positiu, però quan es fa el càlcul de l'estalvi net negatiu es contempla també l'aval que té l'Ajuntament sobre un crèdit que té Promunsa pels habitatges del carrer Cadenes, els habitatges de lloguer, un crèdit que s'autofinancia. Si incorpores el cost d'aquest crèdit que paga Promunsa amb els propis lloguers dels habitatges, doncs llavors és quan tenim l'estalvi net negatiu. Però si descartes aquest aval, l'Ajuntament ha tingut més ingressos que despeses. Per tant, la situació no és ni molt menys dramàtica. I vull recordar també que l'any 2023 no només era un any electoral, sinó que també era un any on havia començat una crisi inflacionista molt important, fruit d'una guerra a les portes d'Europa, que en aquells moments, quan es van aprovar les ordenances dels pressupostos, octubre de 2022, no sabíem la magnitud que tindria aquella crisi. No sabíem si estàvem davant d'una crisi petita, que finalment ha estat una crisi que s'ha acotat bastant en el temps, o estàvem davant d'una crisi de grans proporcions. Per tant, davant d'aquell context d'incertesa, el que vam fer va ser, i ho podíem fer-ho, com així s'ha demostrat, mantenir, no pujar els impostos. Si no vaig equivocat, aniríem a votacions. Vots en contra de CUP Amunt i Esquerra Republicana. Abstencions. Partit Popular, Junts per Catalunya, Endavant Sant Just. Vots a favor de Partit Socialista i Sant Just en Comú. Abstenció. Anem al següent punt, que si us sembla bé, el següent punt és el pressupost i el tercer és les ordenances. Si us sembla bé, fem debat conjunt i després la votació la fem separada, però el debat el fem conjuntament. Defensarà aquest doble punt també la regidora d'Hisenda, Quima Jiménez. Doncs bé, el pressupost 2025 se'ns incrementa en un 0,25% i el pressupost total tant de l'Ajuntament i el de Promunsa, quan els consolidem, ens trobarem que treballarem amb un pressupost consolidat de més de 34 milions d'euros. Què té de característic o els trets bàsics d'aquest pressupost? Primerament, hem ajustat a la baixa les previsions d'ingressos degut a l'estat d'execució pressupostària dels darrers anys. Està clar que un dels impostos que hem hagut de fer a la baixa és els impostos directes i aquí dintre hi ha el de la plusvàlua que evidentment l'hem baixat amb 1.042.000 euros, com ja hem comentat en el punt anterior. Això és conseqüència del que ja vam viure l'any 2021 quan es va fer la modificació d'aquest impost i del càlcul d'aquest. Hem incrementat les transferències de l'Estat, que suposaran més de 5 milions d'euros. Hem hagut de posar l'amortització d'un préstec a llarg termini que se'ns incrementa a 425.000 euros. Això és degut a que al 23 demanem dos préstecs, tenim anys de carència i aquest 2025 ja hem d'amortitzar. Per tant, hem hagut de posar sobre la taula aquests 425.200 euros. Com veureu, no hem destinat inversions, és a dir, no hi ha cap recurs destinat a inversions, ja que en el ple justament del mes passat, de setembre, ja vam fer i vam destinar més de 1.400.000 euros en inversions en curs i de nous projectes pel 25. L'any 2024, una vegada hi hem superat la Covid i, com deia l'alcalde fa un moment, els efectes de la guerra d'Ucrània, tornen les nostres regles fiscals. Per tant, ja tornem a tenir els ajustos de les despeses, hem de complir els objectius d'estabilitat pressupostària, hem de dedicar, si tenim romanents, primer a amortitzar crèdit, a inversions sostenibles, com fins fa uns anys feien, que possiblement potser se'ns ha oblidat, però les regles sí que són i aquest any ja entren en vigor. La política que s'està treballant i que jo crec que en aquests anys sempre hem treballat la mateixa és que es posen sempre l'accent a aquells tributs que graven la propietat i la riquesa i no pas els que graven el consum diari. Una altra de les coses que aquest pressupost té ja és la taxa de residus que, com sabeu, aquest 24 la vam instaurar només per als 60 euros l'any perquè només fèiem els 6 mesos. Aquest 2025 ja tindrem la tarifa normal, que són 120 euros l'any, i enllaçant amb aquesta tarifa ja avancem que hem fet, hem revisat
les rendes, és a dir, el càlcul per poder-nos bonificar en funció de les rendes. S'ha fet un recàlcul de tal manera que la taula de bonificacions sigui més ampla perquè tinguem més contribuents que puguin accedir a aquestes reduccions. Què fem més? Es destinen més de 2.800.000 euros en el manteniment i funcionament dels diferents equipaments de titularitat municipal. Com sabeu, tenim molts equipaments públics, cada vegada som més gent, la població creix i som més gent que ens movem amb els diferents equipaments, per tant ampliem també la partida. Per altra banda, també destinem més de 5 milions d'euros al manteniment de via pública i espais públics. Per tant, algú de vosaltres, si s'ha mirat les diferents partides, hi ha hagut baixades en algunes partides perquè, com sabeu, tenim la UIR en funcionament dels equipaments, per tant, redueixen algunes partides i les posem totes juntes aquí. La protecció social és una de les prioritats d'aquest Ajuntament. S'adopten mesures de protecció i millora a les persones vulnerables i rendes baixes i també a millorar la qualitat de vida de tots nosaltres. Tots nosaltres la nostra vida va canviant i les nostres necessitats també van canviant. Jo crec que tots els que estem aquí a la taula, siguem de quin color siguem, sempre hem lluitat perquè tothom tingui les mateixes oportunitats, independentment d'on vinguis, d'on siguis i de com ets. Per tant, és una de les coses que a aquest pressupost seguim incrementant la despesa, sobretot al servei d'atenció domiciliària, que com sabeu destinem més de 956.000 euros. Això suposa un 9,6% més de l'any passat. Les persones... La longevitat ens porta a fer que tinguem més atencions als domicilis. Fer-nos posar anys no significa haver de marxar de casa i per poder viure a casa a vegades necessitem ajudes. És un servei que hem destacat moltes vegades, que és un dels millors dels serveis que molt més ben valorats que la ciutadania ens dona, per tant seguim fent. També contemplem més de 200.000 euros en prestacions econòmiques de caràcter social. I també posem en marxa una de les reivindicacions que jo crec que tots els que estàvem aquí i estem aquí hem reivindicat, que són les necessitats educatives especials per a aquells infants i no tan infants que necessiten atenció diferent en un moment determinat per fer les seves activitats. També posem endavant aquestes beques, que ens suposen més de 15.000 euros, i una despesa important de l'Ajuntament és en el capítol de personal, el que dèiem fa un moment. El capítol de personal en aquest 2025 creix un 3, que és el que t'obliga la llei, però si llegim i veieu, el nostre increment de personal és un 4,63, és a dir, un 4%, més d'un 4%, degut a que evidentment les persones porten anys treballant, ja en trien i això ens suposa més de 12 milions d'euros. El que deia fa un moment, la ràtio del deute que tenim a l'Ajuntament és d'un 16,69, és baix, sabem que tenim un màxim de 110, i totes aquestes quantitats i xifres que hem donat econòmiques surten evidentment de les ordenances fiscals. L'ordenança fiscal en temes de preus no es modifica, la taxa de les ordenances de preus públics no les modifiquem, però sí que incrementem l'IBI, que s'incrementa aquest any amb un 5%, i el tipus de gravamen de béns urbans amb usos diferenciats l'incrementem un 10%, que és el màxim, que són oficines, comercials, l'oci i hostaleria i l'industrial. L'impost de vehicles també el fem, com diu la Desiree fa un moment, que ens deia, no em feu cas, doncs sí que t'hem fet cas aquest any. Ens hauria agradat a una, ens hauria agradat a moltes, perquè hi havia moltes coses que podien, però el pressupost ha estat el que és. I una que la Desiree l'any passat, si recordeu, ens va fer, diu, ostres, l'impost de vehicles cada vegada també és un impost que anava molt bé i que cada vegada ens va baixant per diferents motius. És a dir, la gent té renting, la gent cada vegada no tenim cotxes, els lloguem per moments determinats, en fi, per un motiu de coses, i la Desi ens deia, ostres, doncs per què no fem les bonificacions diferents a les que fèiem? Fins ara fèiem una bonificació d'un 75% per la classe de carburant i de característiques del motor i vam dir, val. I aquest any aquest 75 desapareix i el que fem és que bonifiquem, com ella ens va proposar i és molt bo, diu graduar en funció de la potència del motor, és a dir, en percentatges que van del 10% al motor més potent i a un 70% als motors menys potents. L'impost de plusvàlues, ja ho hem dit, l'hem baixat, però el que sí que ens permet la llei és pujar al màxim. Ara el teníem a un 26,26%, els coeficients, i la llei d'Hisendes ens permet pujar-ho fins al 30% aquest coeficient, i és el que
hem fet. I com us he dit, doncs, la taxa de recollida de residus la mantenim i és el que us he dit, que intentem que el límit de renta s'incrementa i es diferencia per tal que entri més persones en aquesta graella de bonificacions. I per la meva part, jo ja callo i ara ja us dono la paraula al resta de companys i companyes. Gràcies, Quima. Intervencions? Anna Vilanova, CUP Amunt. Bé, abans d'entrar en la defensa de la nostra posició en aquesta proposta d'ordenances, preus públics i pressupostos, voldríem fer un petit incís, com sempre fem, insistint en la importància de la participació ciutadana en l'elaboració dels pressupostos, fent audiències públiques abans que es presentin al ple. Per això, però, de fet, això ja us vau manifestar quan vau votar en contra de la nostra moció que vam presentar conjuntament amb les companyes de Junts i d'Esquerra Republicana per organitzar audiències públiques. En tot cas, ho anirem sempre llançant aquesta proposta a veure si algun dia ens l'entomeu. Pel que fa a la nostra posició davant la proposta d'ordenances, tenim diversos temes, ordenances i pressupostos, però començarem les ordenances, tenim diversos temes a comentar. Primer de tot, i ja ho he manifestat anteriorment, creiem que no es plantegen tenint en compte les necessitats de la ciutadania i la situació social del moment, sinó que també es fan amb una perspectiva al llarg de 4 anys del mandat. És a dir, amb una visió més política que social, perquè efectueu les grans pujades els 2 primers anys del mandat, per després congelar-los quan s'acostin les eleccions. L'any passat, de fet, ja vau pujar l'IBI un 5,8 i aquest any un 5%, que se li ha de sumar aquests 120 euros de la nova taxa de residus. Per tant, creiem que és una pressió fiscal força alta per una gran part de la població de Sant Just i creiem que es podria haver plantejat aquestes pujades d'impostos, que evidentment hi han de ser, d'una forma més progressiva al llarg dels 4 anys del mandat. Per altra banda, també creiem que no exploreu tots els mecanismes que tenen els ajuntaments, que ja sabem que en són pocs, però que són mecanismes per gravar els capitals i les rendes més altes per després poder fer una distribució més justa i social de la riquesa. Per exemple, quan tu has manifestat el tema de l'IBI, que heu gravat al màxim els locals comercials, oficines, hostaleria i industrials, sí que l'heu pujat, però clar, els mínims dels valors cadastrals a qui s'ha d'aplicar aquest impost estan molt per sobre de poblacions del voltant. Per exemple, a Esplugues de Llobregat, el mínim cadastral industrial al qual s'ha aplicat el gravamen és d'1.095.000 euros. I a Sant Just, tot i que és veritat que l'heu baixat una mica, abans estava sobre els 2 milions d'euros, ara està a 1.878.000 euros. És una diferència força substancial. També trobem a falta una regulació concreta per poder aplicar aquest recàrrec de l'IBI del 50% sobre els habitatges buits. Està bé tenir aquesta ordenança, de fet el passat ple ja us vam felicitar per incorporar aquesta proposta a les taxes, però és una taxa que està buida de contingut perquè no hi ha cap mena de reglament de com aplicar-la i no creiem, a no ser que estiguem equivocats i tampoc no ho sabem, si hi ha algun habitatge en el qual s'hagi aplicat aquest recàrrec del 50%. Pel que fa també a l'IAE, ens hem proposat diverses vegades des de la CUP que cal repassar les categories econòmiques de les activitats econòmiques perquè actualment tenim 4 categories i nosaltres proposem que n'hi hagi 2 i que gravin al màxim. Ara per ara, després d'observar com estan distribuïdes aquestes categories amb els carrers, des del nostre punt de vista, després d'haver-ho mirat, és com un batibull, sembla com obsolet. No sé si realment se n'ha fet una revisió des de fa... No sé si s'ha fet una revisió actualment, I a més tenint en compte que preveieu ingressar uns 400.000 euros menys respecte al 24 per aquest impost. Pel que fa a la taxa de residus, considerem que és una taxa molt poc pensada socialment. Aproximadament crec que són 7.600 habitatges del poble, pagaran la mateixa taxa sigui quina sigui la seva renda. Aquí ens preguntem on està la visió d'esquerres. Molts ajuntaments del país estan aplicant aquesta taxa des d'un punt de vista més social i més justa i fins i tot hi ha propostes de lligar-lo al consum de l'aigua. Proposta que no solament ve de la CUP, sinó que en molts pobles i poblacions també són propostes que venen des dels comuns. Posem en dubte fins i tot que des de la CUP, posem en dubte que fins i tot les imposicions hagin d'anar directes a la població. El que caldria potser són lleis que obliguin a reduir els residus en la producció i en la distribució. I pel que fa als pressupostos, hem dit que ho fèiem conjuntament, que sí, alcalde? Sí. Doncs molt bé, pel que fa als pressupostos, sí que és veritat que les informatives ens veu explicar que heu fet un esforç important d'ajustament de les despeses, que en alguns casos estaven sobredimensionades.
Entenem perfectament que ho hàgiu fet, sabent que aquest any els ingressos generals es preveuen que seran més baixos que el 24, com per exemple, ja com has comentat, Quima, heu ajustat i la partida de la plusvàlua, que l'any passat estava a 2,2 milions i aquest any està a 1.400.000. A trets generals, però veiem que baixen algunes partides, i algunes, com ja has comentat, no imputeu perquè no s'imputen les despeses de manteniment a causa de les noves contractacions. Però hi ha conceptes així generals que baixen, si els estudiem així des d'una visió bastant generalista. Per exemple, en educació es baixa un 1,24%, en infància i joventut un 10,76%, en cooperació i solidaritat un 8,72%, però en canvi hi ha una pujada d'un 3,3%, la partida destinada a seguretat i gestió del trànsit, que és el segon concepte on es destinen més diners de tot l'Ajuntament i ronda els 3,5 milions d'euros. També trobem a faltar en aquests pressupostos una partida destinada a l'estudi sobre les municipalitzacions d'alguns serveis que ara estan externalitzats, un punt que trobem nosaltres molt important, però que vosaltres mateixos també ho veieu important i ho veu fer i ho veu signar en el vostre pacte de govern. També hem trobat tampoc no he trobat cap partida destinada a l'estudi del comportament de l'habitatge al poble. L'INE ens diu que hi ha més de 500 pisos buits, vosaltres dieu que no, però l'INE ho diu i es basa en el consum de llum i aquests 500 pisos són que no hi ha ni consum de llum o gairebé ni existent. Per tant, abans d'apostar per la construcció estaria molt bé de saber què passa amb tots aquests habitatges. Potser caldria destinar recursos als pressupostos per comprar habitatges per ampliar el parc de lloguer social. I per acabar, tampoc trobem en cap moment del pressupost cap partida per destinar-ho a la protecció de la nostra llengua. Tot i que sembla que Sant Just és com un reducte català on la llengua catalana és predominant, cada cop més trobem més comerços i serveis on el castellà és la llengua de relació. I per tant trobem que és importantíssim que això també hi sigui als pressupostos. I ja no tinc res més a dir. Gràcies, Anna. Enric Salvadores, Partit Popular. Gràcies, alcalde. Nosaltres parlarem dels pressupostos. Els pressupostos nosaltres, i seguint l'històric de bon intent i de col·laboració del nostre partit, del partit que jo represento, el Partit Popular, serà un vot de confiança mitjançant l'abstenció. Però sí que és cert que hi ha coses que no acabo d'entendre i a bon criteri espero que se m'aclaren. Amb aquest pressupost ja l'alcalde ens va dir que era un pressupost que tenia certes dificultats perquè els temps estaven una miqueta complicats. Ens va dir també la regidora d'Hisenda que aquest pressupost, 1 milió d'euros que tenia que venir de fora no vindrà, una hipoteca que tenia un temps de carència perquè l'havia demanat a l'Ajuntament, ara s'empezava a pagar en este ejercicio, amb la qual comprenc la pujada d'IBI, comprenc la pujada de taxes, però no comprenc la pujada que es va fer en l'exercici anterior, perquè pràcticament els pressupostos són molt similars i no entenc per què es va tindre que pujar el rebut de l'IBI i sobretot les taxes de basures en l'exercici anterior, perquè crec que no hauria sigut necessari. En qualsevol cas, aquell 5,8 i aquest 5 d'ara segurament obeeix a aquest 10% que altres municipis veïns han pujat i vosaltres ho heu fet en 2 vegades. En qualsevol cas, a mi el que em preocupa d'aquest pressupost és que encara que heu pujat les partides de caràcter social, veig que fer una política, i està malament que ho digui el Partit Popular, però fer una política que quan les coses van una miqueta troncades o una miqueta apretades, pugeu els impostos. O sigui, l'altre dia va sortir una estadística que deia que Sant Just era per renta per càpita el poble més ric de Catalunya i jo tengo hiper claro que vosotros os lo habéis creído, perquè vosaltres l'únic que feu és, com he dit abans, si venen mal dades, pugeu impostos. Jo crec que les estadístiques i les mitges i les mèdies no sempre són certes, perquè si tu, Joan, i jo, tú te comes 2 pollos alás y yo no me como ninguno, la media dirà que nos hemos comido uno cada uno, però la realitat és que tu t'has puesto ciego i jo m'he quedado a 2 veles. Això vol dir que tenim la necessitat imperiosa
de mirar per tots aquells veïns i veïnes d'aquest municipi que no ajuden a disparar la renta per càpita, que són persones, i no diré que són persones pobres, sinó persones normals i corrents que necessiten de certa ajuda. I dic això, i és on jo queria ir, i vist aquest pressupost, segurament si estic equivocat demanaré disculpes, però no he vist cap partida de les ajudes del lloguer que ens vam comprometre a través de la moció que es va aprovar fa escassament uns pocs mesos. M'hagués agradat comptar amb això i sincerament jo ja lo pedí en su momento por favor i ara ja quasi lo imploraria. El tema de la vivenda és un tema molt important. M'ha semblat, ho vaig dir en el seu moment, que el tema de la construcció del poliesportiu, més enllà de si estava en una ubicació més o menys correcta, a mi esto me dava bastant igual, però sí que entenia que era bastant agossarat fer una obra que al final s'anirà a 9 milions i pico d'euros, seguríssim, i que, repeteixo, m'ha semblat una opció molt agossarada i més vosaltres, que sou els que confeccioneu els pressupostos i que entenc jo que donat l'import que estem manegant, vosaltres feu una previsió no a un ejercicio vista. Yo quiero pensar que lo hacéis a bastante largo plazo i a més teniu una informació que la resta de mortals, i parlo dels grups de l'oposició, no tenim, amb la qual me sembla una miqueta agossarat. Però tot i això, bueno, pues esto es el viaje que nos ha tocado y ese es el viaje que van a pagar los vecinos. Però en qualsevol cas, demano i prego, sisplau, perquè hi ha una cosa que em molesta especialment i a més em molesta de forma personal, que és que no se m'hagi donat cap explicació. A mi se'm va dir que això ho vas dir tu, Joan, que ja veuríem, que tal i pasqual. Aquest ja veuríem, jo entenia que seria que no, i no hem tingut una explicació. Les aportacions dels meus companys d'oposició que s'ha fet al pla d'habitatge no són per echar-se a reír, perquè per respeto no lo diré així, però no han sigut esmenes que hagin fet grans aportacions o grans canvis a un pla que vosaltres veu parir. I a més com una visita cada 6 mesos, amb una reunió prevista cada 6 mesos, amb aquesta celeritat dic, com vaig dir abans, que aquest pla difícilment servirà per res. Acabo la meva intervenció, sisplau, demano ja no les ajudes, perquè ja no les espero, perquè no les heu contemplades, però sí una explicació. Gràcies. Gràcies, Enric. Just Fosalva, Sant Just en Comú. Moltes gràcies, alcalde. Primer de tot, benvingut, David. Molt desitjo realment, molta sort i encerts en aquesta etapa, que tot just avui comences fort, també t'ho dic, venir iniciar-te al ple de pressupostos i ordenances és una bona tirada a la piscina i per qualsevol cosa ja saps on estem. Bé, com nosaltres hem defensat i sempre diem, creiem que el pressupost municipal és l'eina essencial per la gestió pública, per fer política, ens serveix com una eina de planificació, de control, de seguiment i d'avaluació de les actuacions municipals i de les polítiques públiques. Una eina que ens serveix per prestar serveis que creiem que són de qualitat per tota la ciutadania. Aquest pressupost de l'any que ve, el pressupost 25, és un pressupost que manté les xifres de l'any 2024, però que quan el mirem amb detall veiem que canvia la seva estructura tant d'ingrés com de despesa. Ja ho va dir la Quima, però crec que és important posar de manifest aquests canvis perquè també són un canvi de paradigma. Tenim un impacte realment fort de la recaptació pel que fa a la plusvàlua, una disminució important de la recaptació de la plusvàlua i també dels vehicles. També és veritat que en ingressos això s'equilibra amb una pujada de la PIE, que ja l'hem tingut aquest any, una taxa de residus que per normativa ens entra, una taxa que el que vol, no pel 2025 però sí pel 2026, grava a la gent que pitjor ho fa i per tant avançar cap a aquest pagament per generació que és el que ens demana Europa i amb aquesta també necessitat de posar un IBI, un 5%. Amb aquest escenari d'ingressos s'aconsegueix mantenir un nivell d'ingressos sense fer augmentar molt l'esforç al contribuent. Perquè fa el capítol de despesa, ens trobem un capítol que ens creix,
uns grans contractes que també ens creixen, impacte d'una inflació que evidentment no és culpa d'aquest Ajuntament, però que ens afecten de forma notòria, uns retorns de crèdit que també ens fan augmentar la despesa. Per tant, una mica la reflexió és que per fer el mateix que portàvem fent fins ara ens costa més diners. I això ens porta també a repensar, primer a fer una reflexió que la faré més endavant, sobre el finançament de les administracions locals i després un fet que jo crec que aquí localment hi hem començat a avançar. Primer, hem hagut d'ajustar i optimitzar despeses. Hem detectat àrees en què els nivells d'execució eren millorables, baixos, i això feia que sobrés i que hi haguessin romanents. Aquelles frases de Laia, que no entenem com tanquem amb tants romanents. Una part tenia explicació i l'altra era una execució d'algunes de les partides una mica baixes. Per tant, això també posa de manifest que encara podem optimitzar més la gestió financera d'aquest Ajuntament. Això sí, mantenint evidentment els nivells de despesa en l'atenció ciutadana i l'atenció als col·lectius més vulnerables, que crec que és el que des d'aquest govern d'esquerres estem defensant i portant en aquests pressupostos. I després ens cal mirada estratègica. Hem d'avançar cap a un model de finançament on no depenguem exclusivament dels ingressos provinents de les activitats locals, del cicle econòmic o dels impostos basats en el territori. Hem d'avançar cap a uns ajuntaments que puguem finançar amb ingressos estables corrents les despeses corrents. I això implica, evidentment, explorar altres vies de finançament que facin que l'economia municipal, en definitiva, sigui més resilient davant d'aquests canvis externs. En aquest context, crec que cal destacar que, a pesar d'aquest context, som un govern que hem mantingut i hem millorat els serveis a l'atenció a la persona, amb especial èmfasi a la lluita contra les desigualtats socials. Destinem més recursos en partides de serveis socials per garantir que ningú es quedi enrere. Redireccionem el finançament per aquest objectiu que he comentat que els ingressos ordinaris cobreixin les despeses ordinàries, buscant una economia municipal que sigui sostenible en el llarg termini i no afecti de forma gran en el territori. I una optimització de finances basades en l'optimització dels recursos i de les despeses pressupostàries no executades per tal d'evitar excedents i així no generar aquest romanent. Però francament, ens cal un debat de fons i no en aquest Ajuntament, en tots els ajuntaments d'aquest país. Cada cop els ajuntaments hem de suportar més externalitats d'un món hostil. Els ajuntaments lluitem contra el canvi climàtic, cosa que fa 20 anys cap ajuntament es plantejava, fer polítiques per lluitar contra el canvi climàtic. Posem recursos en temes com salut mental, com inclusió i atenció a la diversitat, com precarietat laboral, com polítiques d'habitatge, que totes aquestes coses, competències a les que no tenim cap obligació de respondre, però ens hi sentim identificats i, evidentment, ens hi mostrem preocupats i acabem fent-hi polítiques. Doncs totes aquestes externalitats no es veuen degudament finançades per les altres administracions que sí que tenen les competències. Després cal treure'ns les normes que ens constrenyen, flexibilitzar regla de despesa i no estar submesos als principis d'estabilitat pressupostària. I per últim, reformular de forma estructural i de debò el sistema de finançament dels ajuntaments. Necessitem participar d'altres tributs de l'Estat, com pot ser l'IVA o pot ser l'IRPF. Ens cal un reequilibri de les transferències de l'Estat. Ens cal un nou marc de finançament local perquè si no els ajuntaments ens ven una època de patiment. No només aquest, sinó tots els ajuntaments, perquè no podem estar sotmesos a que els ajuntaments es financin exclusivament de cicles econòmics basats en el territori. I dit això, i volem contestar també com a mínim a l'Anna amb una cosa que crec que la CUP va repetint i francament no sé on treu la dada perquè jo en tinc una altra, quan parleu de l'habitatge que dius que hi ha tants pisos buits, aneu a l'INE, a l'Institut Nacional d'Estadística Espanyola. Doncs mira, l'Agència d'Habitatge de Catalunya, aquests que t'agraden més, que són catalans, 10 pisos buits a Sant Just. Agència Catalana de l'Habitatge, 10 pisos buits a Sant Just. Aquesta és la realitat de Sant Just. Dir que hi ha 400 o 500 pisos buits és que em sembla que no trepitgeu Sant Just. Trepitgeu Sant Just perquè no hi ha 500 pisos buits en aquest municipi. Potser no n'hi ha 10. Puc estar d'acord que potser no n'hi ha 10. Estic d'acord, potser n'hi ha 20.
però no hi ha 500, no hi ha 500 pisos. Bueno, jo com a mínim trec una dada i te la dono de l'Agència de l'Habitatge de Catalunya. I sobre la taxa de residus i el consum de l'aigua, és veritat, alguns municipis han apostat per al consum de l'aigua, l'àrea metropolitana va ser una de les que insistia en fer servir aquest sistema de càlcul, Barcelona ho va aprovar, també és veritat que va estar molt de temps suspès perquè hi havia sentències que s'havien de resoldre, al final a favor, però no és veritat que sigui... El consum de l'aigua va lligat al nombre de persones que estan a l'habitatge, no a les rendes d'aquelles persones. Per tant, pot ser completament... pot no ser de justícia social. Vull dir que les persones que menys tenen poden, si són moltes a casa, consumiran molta aigua i acabaran pagant molt, encara que les rendes que entrin en aquell habitatge siguin pocs. Nosaltres, en canvi, sí que hem posat uns índexs de suficiència que sí que permeten que persones que tinguin molt poca renda o poca renda es desgravin de la taxa fins a un 95%, que jo crec que això sí que és fer polítiques socials. Per part meva, doncs ja està. Moltes gràcies. Gràcies, Just. Desiree Tudor, Esquerra Republicana. Sí, bé, nosaltres volíem posar de manifest que tota la documentació d'aquest expedient, que és molt extensa, com és normal, en un ple de pressupostos i ordenances fiscals, l'hem tingut amb el temps just. Que sí, que és legal, perquè se'ns ha posat a disposició en el mateix moment de la convocatòria de la informativa, fa 14 dies. Però creiem que un ple d'aquestes característiques, que sabem que serà a l'octubre, potser els partits de l'oposició podríem disposar d'aquesta documentació amb una mica més de temps, posem-li al setembre, per tal de poder mirar amb més curiositat tots els documents, que no són pocs. Entenc, però, que això que s'ha fet altres anys, de facilitar-nos la documentació abans de les informatives fins i tot d'aquest ple, es donava per la necessitat de pactar que tenia el govern que no estava en majoria, i ara sí i no cal. Però jo vull manifestar el meu malestar en aquest sentit, una vegada més, i prego que de cara a l'any vinent, per favor, es tingui en compte aquest prec i se'ns faciliti la documentació al setembre, poder ser. Aquí potser em podeu dir que la documentació l'heu facilitada tan bon punt l'heu tinguda, però penso que potser, sabent que el ple aquest va a l'octubre, penso que podríem avançar a nivell tècnic potser la realització d'aquesta documentació per tal que tots puguem treballar aquest ple una miqueta millor o amb una miqueta més d'igualtat de condicions, diguem-ne, no? Salvant les distàncies. Bé, nosaltres, en relació a les ordenances i al pressupost, al setembre vam fer els deures i vam enviar a l'alcalde les nostres propostes. Pel que fa als ingressos, nosaltres, amb l'IAE, ja portem anys proposant un canvi de categoria fiscal que comporta que les empreses amb gran benefici contribuïssin més al poble. I veiem que un any més aquesta proposta no s'ha contemplat. Bàsicament és la zona, que no tornaré a repetir perquè ho portem molt de temps demanant aquesta revisió de l'IAE, però és la zona dels bancs de Bonavista i la zona d'Endesa, que estan a categoria quarta i caldria passar-la a categoria primera per tal que contribuïssin més en el pagament d'aquest impost. D'altra banda, com bé ha dit la regidora Quima, donar les gràcies perquè en l'impost de vehicles de tracció mecànica se'ns ha acceptat la proposta d'Esquerra que vam fer, que com bé ha explicat la Quima, es basa en la potència del motor i per tant les persones que tenen menys poder adquisitiu i per tant tenen un cotxe més antic i que té menys cavalls fiscals puguin tenir més bonificació. Llavors, fent-ho d'aquesta manera, reverteix una situació que es donava, que enteníem que no era justa i, per tant, gràcies per acceptar aquesta proposta i seguirem picant pedra per tota la resta de propostes que continuem demanant any rere any. Pel que fa a l'ICIO, nosaltres vam proposar baixar els coeficients per tal d'ajudar la ciutadania per fer reforma i adaptar-se a les noves normatives, però en lloc d'això ens trobem que han pujat tots els coeficients per a tothom. Nosaltres amb això no estem d'acord. Dit això, tenim alguns dubtes i em perdonareu que faci preguntes, però a les informatives amb poc temps de tenir tota la documentació no ens va donar temps a fer preguntes i ens sorgeixen diverses preguntes.
Faré a diversos regidors. Quima, com a regidora d'Hisenda, et volia preguntar que pel que fa a l'IBI s'augmenta un 5%, però si ve a la previsió d'ingressos en aquesta partida només veiem que puja un 1,48%. Llavors no entenem per què no puja en el percentatge que puja l'IBI. Amb la recaptació de l'IAE veiem que disminueix un 22% aproximadament i voldríem saber quines són les causes, si és que hi ha empreses que han marxat del municipi que pagaven IAE o que ha baixat el volum de negocis de les empreses locals que pagaven. Pel que fa a la taxa de residus, veiem que, aquesta pregunta, si no, me la pot respondre també en Just com a regidor de Medi Ambient, però en la recaptació de la taxa de residus augmenta un 76%, quan en realitat hauria d'augmentar un 100%, perquè si bé que en relació amb el pressupost de l'any passat que s'ha tingut en compte un semestre, doncs és lògic pensar que en el 2025, que era tot un any, o sigui que són 2 semestres, diguem-ne, que pugés un 100% i no un 76%. Llavors, potser és que es tenen en compte les bonificacions, per això era perquè ho expliquéssiu. En la recaptació de la taxa de llicència d'obertura d'establiments s'ha reduït un 46% i volíem saber també quina era la causa i si teníeu previst algun programa per atraure empreses noves o nova activitat econòmica. Una altra partida que ens ha sobtat és en el tema dels ingressos de la mainada. Ens sobta que la previsió de recaptació sigui un 56% superior a la d'aquest any, tenint en compte que aquest any ja funcionava a ple rendiment. Llavors no entenem per què hi ha hagut aquest increment de recaptació. Això m'ho pot respondre o la Quima o en Just, també, com a regidor d'Educació. També tenim el dubte en el pressupost sobre els interessos de comptes i de bancs i de caixes. Hi ha una recaptació prevista de 175.000 euros, quan en anys anteriors aquesta recaptació era simbòlica de 100. Llavors voldríem saber aquesta diferència tan gran, aquest augment de la partida, que és degut. Ara voldria preguntar en el Francisco Vizcaíno, com a president de l'àrea de territori, que hi ha una partida destinada al manteniment d'edificis i una altra destinada a reparacions de maquinària i instal·lacions tècniques, tenen una retallada molt important del 34% i del 20%, i sembla que hi ha una reducció, diguem-ne, i que hi haurà menys manteniment. Per la UIR, perquè marxa la... Llavors volia saber quines eren les causes de la retallada. En el tema de l'energia elèctrica s'han reduït la majoria dels consums, sobretot de l'enllumenat públic, i volíem saber com es durà a terme aquest estalvi. En el tema de la despesa d'aigua s'ha reduït principalment la destinada als parcs i jardins, i llavors ens preguntem si es substitueix el reg amb aigua de la xarxa provinent dels pous que es pensen rehabilitar amb els fons de la Diputació de Barcelona, i el cost de regar amb aigües dels pous en quina partida està inclosa. I pel que fa al gas, ens sobta una reducció del 91%, per exemple, en l'escola Bressol Mainada, i com és de nova creació, doncs també preguntem a què es deu això. També volíem fer preguntes a la regidora Isabel Darder, com a presidenta de l'àrea de serveis a la persona, que és que en l'àrea 3, que és la destinada a sanitat, educació, cultura i esports, veiem que hi ha partides destinades a activitats de festa major i festa de tardor, diverses activitats escolars i esportives, activitats culturals, escoles de dansa, promoció de la dona, entre d'altres, que la despesa és inferior al 2024, cosa que també passa amb les subvencions, i entre elles volem destacar la reducció d'ajuts d'emergència de Càritas, de les escoles esportives o de l'Ateneu o conveni amb entitats, que en conveni amb entitats baixa 90.000 euros, i voldríem saber quins criteris s'han seguit per aplicar aquestes retallades, o bé si, com producte d'una reestructuració del pressupost, es treuen d'aquí per posar-los en una altra partida, i si és així, doncs en quina. Ara, preguntes pel Just, com a regidor d'Educació i de Medi Ambient. Volíem preguntar la partida d'accions del jovent i d'emancipació desapareix, voldríem saber els motius, o bé si s'ha posat en una altra partida que desconeixem amb aquesta reestructuració que heu comentat abans. En diverses partides d'activitats educatives s'ha reduït el seu pressupost i voldríem saber quins criteris s'han utilitzat per fer servir aquestes retallades. I en relació a la taxa de residus, en la part variable de la taxa s'elimina la penalització de les obertures de la fracció resta
i puja la penalització per la no apertura de l'orgànica. Aleshores, no acabem d'entendre el motiu per què seguirem mantenint el xip a la fracció resta. Entenem que o bé el traiem o bé posem xip a tots. Vull dir, no acabem d'entendre per què estarem mantenint el xip a la fracció resta quan en principi no li trobem sentit i volíem preguntar. D'altra banda, en aquesta taxa de residus voldríem fer un apunt, que és en el quadre on s'indica els imports de la part variable en funció de les obertures. Hi ha tres franges, que és la de menys de 52, entre 52 i 143 i més de 44, i volíem fer l'apunt que, en concret, el número 144 no queda inclòs en cap franja, perquè la del mig, la d'obertures és de 52 a 143 i la següent és de més de 144, per tant, si estàs en la 144, ea. Llavors, era perquè tinguéssiu com a punt i potser, igual ve d'uns euritos, no? Vull dir que... Llavors preguntem també a l'alcalde, perquè posats a preguntar, preguntem a tothom, si l'exercici 2024 tanca amb superàvit. Primer entenem que s'aixuga el pla de sanejament i si sobre romanent teniu previst en quines partides dels retallats poden ser suplementats. Bé, aquestes són les preguntes que fem en relació amb les ordenances. I ara, amb el tema de les despeses... Un segon. Que agafo aire. Ja està, ja acabo. Vam demanar, que ja us vam fer arribar, la construcció d'una pèrgola de plaques fotovoltaiques al Parc Roquetes amb un doble objectiu, ombra i producció d'energia elèctrica. Vam demanar l'adquisició de solars al barri centre, que vam detallar quins solars podrien ser, per tal de començar a construir a mig termini, però anar avançant en aquest sentit, per anar començant a construir habitatge de lloguer social especialment dirigit per joves i que estiguin ubicats al centre del poble. Aquests solars, tard o d'hora, seran destinats a construcció perquè ara són privats i potser seria una bona política complementària d'habitatge a la seva adquisició. A més, per tal de donar més facilitats i fer una política propositiva que ens agrada fer, vam donar idees de com finançar aquesta operació, que és destinar a aquest efecte una part dels impostos municipals, que era un 10%. També vam demanar la creació d'una partida, que ja vam demanar l'any passat també, que ens permeti fer el calaix i tenir més vivenda pública per poder-la destinar a habitatge públic en règim de lloguer, recuperar els habitatges venuts en règim de protecció oficial amb la figura del tanteig i retracte, i aquesta figura ens permet recuperar els habitatges, però no per tornar-los a vendre, sinó per tenir-los a l'Ajuntament, per tenir més habitatge i per destinar-ho a habitatge social. Entenem que aquesta és una molt bona eina que no estem fent servir per ampliar el parc d'habitatge sense construir més. Sí que és cert que en el ple següent hi haurà, sí, justament, però bueno, és l'excepció i ja em direu quantes vegades passarà això, però fem un spoiler, i al ple de la setmana que ve sí que hi haurà una adquisició amb aquest règim, però és l'excepció i nosaltres volem que es comenci a fer una partida per tal de poder exercir més aquest dret de tanteig i retracte. Vam demanar també la reducció de les quotes dels abonaments de la Bonaigua, és un clàssic, el demanem any rere any, ja sigui any electoral o no, perquè creiem que la ciutadania de Sant Just es mereix uns preus més justos per poder garantir el dret a l'esport, a la salut física i mental i a la cohesió social. I persistirem en aquesta demanda. També vam demanar la recuperació dels programes POFI i POFI Emprèn, que són programes de subvencions d'orientació, formació i inserció laboral. Creiem que hem de fomentar l'emprenedoria de les persones que decideixen aixecar la persiana, facilitar els tràmits i acompanyar aquestes persones i ajudar-los per tal que puguin consolidar el seu negoci. També vam demanar el programa Temps per Cures, un any més el tornem a demanar. És un programa que creiem que és una eina política que va crear Esquerra al govern de la Generalitat quan hi era, en clau feminista, que ens permet consolidar el dret de la cura com una vocació pública i universal, alhora que llevarem el número d'hores a les dones pel seu temps i també de pas ens permet ampliar la utilització d'equipaments municipals que els tenim infrautilitzats a Sant Just. Per tant, demanem fer una enquesta a la ciutadania, per tal d'establir i proposar una política que se'ns ajusti bé a les necessitats reals del nostre municipi i en base a aquesta enquesta integrar una bona política feminista a Sant Just. I ja estaria.
Gràcies, Desiré. Ramon Perdona? No, fem després. No, deia que contestareu després les seves preguntes, no? Jo primer, benvingut, David, al consistori. Espero que tinguis sort i encerts. I després, ja abans de començar amb el discurs de Junts amb el posicionament, voldria comentar que només el document aquest de pressupostos consta de 454 pàgines, que són bastantes, com ha dit la Desiré, doncs ens arriba quan arriba, però jo sí que voldria fer un agraïment públic a l'equip que tinc de Junts per Catalunya, perquè gràcies a ell ens hem pogut preparar un bon posicionament i, de fet, totes aquestes preguntes ja us les hem pogut fer abans, que m'ha entrat, si no m'equivoco, una trentena de preguntes, que se'ns ha set respost amb molta rapidesa, que també volia agrair públicament. Això abans de començar el discurs. I de primeres ja direm, i ho deixarem ben clar, que votarem en contra tant pressupostos com ordenances, i és que creiem que no pot ser d'altra manera. És cert que entenem l'increment d'algunes partides que depenen dels preus dels serveis externalitzats i no negarem que la inflació, l'encariment constant de les matèries primes, impacten directament en el cost de molts serveis. Ara bé, volem remarcar que sí que la negociació de l'adjudicació d'aquests serveis es portés amb més rigor i no amb la inèrcia que caracteritza el govern, probablement podríem aconseguir condicions més favorables. Per no ficar un exemple del sistema de recollida d'escombraries, ja ens hem qüestionat més d'un cop aquí, ja ho hem parlat, que si és necessari aquest sistema amb xip, que és més costós, on veiem que després hem de repercutir 200 euros l'any per vivenda, i no obstant això, no entrarem en discursos populistes, però sí que és veritat que com a certs governs catalans, quan es feien retallades, precisament des dels partits del govern, i parlo ara amb el Just, que m'agrada sempre mencionar-lo, parlaves de l'infrafinançament dels ajuntaments, doncs fàcil, no us queixeu aquí al ple i parleu amb els vostres partits que governen tant a Catalunya com a Madrid i feu-vos valer. Vull dir, si em sembla bé i estic molt d'acord. On realment volem nosaltres posar el focus és en allò que delata, creiem que la gestió, un fet que es repeteix, hem vist any rere any, que és que els pressupostos s'incompleixen bastant, que després quan veiem els comptes és una mica sistemàtic, que ens recorda una miqueta al govern espanyol. I és que sigui per manca de previsió, per falta de planificació, perquè entren en concurs de creditors, perquè es duplica el cost o simplement perquè tenim incapacitat en trobar finançament. El poble acumula greus retards en infraestructures i serveis que són essencials, creiem, per a la ciutadania. I llavors ens qüestionem per què hem de creure que aquest any sí, amb aquests pressupostos, serà diferent. Per quin motiu aquests números haurien de ser una pauta acurada d'inversió. Per nosaltres la credibilitat d'aquest govern cada cop es posa més en dubte. La realitat és que grans projectes, com són les obres a l'Ateneu, el pavelló, l'Institut Escola, el centre cívic de Maria Teserres, la deixalleria o d'altres inversions promeses com la famosa fàbrica d'artistes, on bé o segueixen parades o sense acabar, o s'incrementen els costos, o inclús algunes encara no tenim finançament. I això són només alguns exemples. En l'àmbit d'ordenances, que em dic que ho parlàvem tot, no podem estar d'acord amb l'augment aquest del 5% de l'IBI, que supera amb escreix, de fet, l'IPC. Aquest increment castiga directament els veïns de Sant Just sense tenir en compte la realitat econòmica de moltes famílies. Des de Junts proposem un model fiscal més just, igual que un problema estructural, que s'ha comentat diverses vegades, com el valor catastral, és un problema que seguirà agreujant-se any rere any. Pel que fa als projectes d'inversió, veiem difícil que es portin a terme aquests pressupostos perquè inclouen inversions en equipaments que sincerament dubtem que es facin realitat. Per exemple, la construcció del nou pavelló esportiu a Masluí o l'inici de l'Institut Escola. Són uns pressupostos a l'espera de rebre finançament en alguns d'ells. No tenim el finançament sencer per fer aquests projectes. Això consta dels pressupostos. Sí. Ja comencem aquesta manera de fer. Són projectes anunciats que sí, que a portes de les eleccions es diuen que es faran i que no veuen la llum, creiem que inclús per falta de finançament o per costos que acaben sent més elevats del previst, en el cas del pavelló. És urgent que aquest govern comenci a complir amb allò que promet. A més, observem amb preocupacions que hi ha partides que baixen de manera injustificada. Parlem de la dinamització comercial que baixa un 22%, cosa que ens preocupa, mentre que, per exemple, el servei de mobilitat internacional directament desapareix. També, com va comentar la companya de la CUP, no veiem partides per potenciar la nostra llengua. S'han fet accions, les quals hem col·laborat conjuntament, però ens agradaria tenir més recursos en aquest àmbit, perquè és un tema que a nosaltres ens preocupa.
Sembla que l'Ajuntament els pressupostos s'ha fet a costa de retallar serveis que creiem que són essencials per a la cohesió i el dinamisme del poble. També ens passa amb alguns barris. Per ficar territoris, a Maslloí hi havia uns 700.000 euros destinats a la millora del barri. En canvi, han anat destinats a la deixalleria. Ens preguntem en què millora aquesta inversió als veïns del barri. O, a més, també hi ha uns diners que haurien d'anar a zona verda que han acabat anant al pavelló. Que la pregunta és què passarà amb les obres del pavelló esportiu. Veiem aquests pressupostos, ara se'ns obren preocupacions. Estem realment preparats per finançar el pavelló o ens trobem un altre cop amb més dossiers oberts, projectes pendents i finançament incert? Per tot això, reiterem el nostre vot en contra. Aquest govern creiem que no té la capacitat, rigor, els recursos municipals ni de garantir el benestar dels ciutadans de Sant Just. Creiem que hem d'exigir serietat, planificació i deixar de vendre promeses que després encara no podem complir. Us ho posarem fàcil. Cara a propers pressupostos. Aquest ja sabem que votarem en contra. Quan comenceu a complir el vostre programa electoral, doncs llavors nosaltres ens comprometem a plantejar-nos de debò votar-vos a favor els vostres pressupostos. Gràcies. Gràcies, Ramon. Laia Flotats, endavant Sant Just. Moltes gràcies. És la primera vegada que intervinc. Bona tarda a tothom i benvingut, David. Veuràs que tu passaràs molt bé. Bé, en primer lloc, fantàstic que puguem fer en un mateix debat, en un mateix ple, el debat de les ordenances fiscals i el pressupost, perquè així podem parlar de tot amb certa coherència. I bé, començaré per les ordenances fiscals, que és la part dels ingressos. L'equip municipal de govern ens proposa un augment del 5% de l'IBI. Un augment del 5% de l'IBI és superior al que va pujar l'IPC a Catalunya el 2023, que va ser un 3,4%, i superior a una previsió inicial que hi ha pel 2024 del 3%. I també és superior al que es van incrementar les pensions el 2023 d'un 3,8%. Per tant, és un tant per cent, el 5%, que ens sembla excessiu. Després també comentar que l'increment o la pressió fiscal que rebran els ciutadans, santjustencs i santjustenques, no es limita només a aquest augment del 5% de l'IBI, sinó que també es veurà agreujat per l'increment del pagament de la taxa de la recollida d'escombraries, que pel 2025 està previst que es pagui en la seva totalitat, cosa que aquest any no s'ha fet. De moment encara tampoc s'ha pagat, però està previst. I hem fet el càlcul i aquest augment representa com si l'IBI pugés 4 punts més. 4 i pico punts més. Per tant, estem parlant que la fiscalitat que acabaran suportant els ciutadans i ciutadanes de Sant Just serà gairebé d'un 10% més respecte al 2024. Per tant, no podem estar d'acord amb aquesta xifra, no podem estar d'acord. I a més volem recordar, com ja vam dir al ple de l'any passat, aquest mateix ple, que en el seu dia, als anys 90, ja es va dir que es creava l'IBI, incorporava la taxa de recollida d'escombraries i que en tot cas s'hauria d'haver detret. Bé, per tant, en aquest apartat, lamentablement no podem estar d'acord i no podrem donar suport a aquesta proposta. Vinculat amb això, el tema del pressupost que s'ha proposat, nosaltres durant el 2023 i 2024 hem presentat un seguit de mocions on demanàvem que es fessin certes execucions i són mocions que s'han aprovat i per tant, si el ple les ha aprovat, han d'estar reflectides en el pressupost municipal. Al febrer del 2024 es va aprovar una moció d'Endavant Sant Just en què s'acordaven inversions per instal·lar ombres als parcs públics. Hem consultat en quina partida pressupostària estava això i se'ns ha respost que això ja estava contemplat en el pressupost del 2024 a través d'una subvenció de la Diputació de Barcelona, però que encara no s'ha executat. I per això el 2025 no figuren aquests recursos, donat que ja estaven en el 24 i s'arrosseguen. Ja diré alguna cosa al respecte després. Després també, en el ple del mes d'abril del 24 es va aprovar una moció d'Endavant Sant Just en què s'acordaven inversions per instal·lar més estacions d'en-bici. I en aquest cas la resposta ha sigut molt semblant. Això ja es va preveure en el pressupost del 2024, no s'ha executat i es repeteix la seva previsió en el 2025. I per acabar, en el ple del mes de juny del 2024 es va aprovar una moció d'Endavant Sant Just en què s'acordava fer inversions per tal d'encarregar un estudi i poder fer una aplicació per a la ciutadania, per poder gestionar els diferents serveis que dona l'Ajuntament a la ciutadania.
I, malauradament, aquesta inversió no està prevista en el pressupost del 2025, malgrat que va ser una moció i una proposta acordada pel ple per tots nosaltres, pel ple de l'Ajuntament, i per tant entenem que és un compromís que s'hauria de veure o haver vist reflectit en aquest pressupost. Aleshores, el comentari a fer és, ja hem vist que és un pressupost que evidentment s'hi puja un 0,25%, tal com ha dit la regidora Quima Jiménez, doncs hi ha molts pocs canvis amb el tema de les despeses, en el sentit que no es poden tirar endavant projectes nous ni programes nous, però sí que veiem que tot el que és l'execució, i això ho ha dit el regidor Just Fosalva precisament, que heu fet una revisió, sí que detectem que hi ha moltes partides pressupostàries que s'aproven, s'anuncien que es faran, però després no es fan. I, per exemple, 2 propostes d'Endavant Sant Just han quedat despenjades del 2024 en la seva execució i passen al 2025. Clar, no sabem si és perquè hi ha facilitat per prometre i dir que es faran moltes coses quan es prepara el pressupost, però després hi ha manca de recursos o una gestió poc planificada a l'hora d'executar aquestes promeses i aquests compromisos. I això és una cosa que s'hauria de revisar. També voldríem fer un comentari respecte als ingressos. Pugen molt poc, un 0,25% en total, aquest increment del pressupost consolidat. Volem recordar que el principal problema que hi ha és un tema dels valors catastrals, que ja s'ha comentat altres vegades, i en algun moment l'equip municipal haurà de fer algun pensament al respecte. I res, malauradament, per tot plegat, no podrem donar suport. Gràcies. Isabel Darder, Partit Socialista. A veure si ara me'n surto. Jo crec que estic impressionada d'haver de substituir a la Gina i em despisto. Jo unes idees pel que fa al pressupost i a les ordenances fiscals. La recuperació, hi ha coses que les ha dit el Just i la Quima, però m'agradaria remarcar-les. La recuperació de les regles fiscals i l'adequació dels ingressos a la realitat del grau d'execució d'anys anteriors fa que el pressupost del 25 sigui un pressupost d'ajust. Malgrat sigui un pressupost d'ajust, es garanteix la prestació dels serveis municipals bàsics i es potencia el sentit social de la despesa municipal. Pel que fa a la recuperació de les regles fiscals, ha de complir-se l'objectiu, l'estabilitat i la regla de despesa. Aquestes regles fiscals es fixen per acord del Govern de l'Estat i ha d'aprovar el Congrés dels Diputats. El Govern de l'Estat ha plantejat una major marge de flexibilitat, però el Congrés no ho va aprovar perquè, tots ho sabem, Junts per Catalunya i el PP i Vox van votar en contra. Pel que fa a l'adequació dels ingressos a la seva execució d'anys anteriors. Primer, l'impost sobre la plusvàlua en el 2020, la recaptació, els ingressos previstos no van arribar perquè la reforma aprovada el 2021 per complir una sentència del Tribunal Constitucional va fer que el 2023 passés a la meitat del previst. Per tal de no generar dèficit a la liquidació de pressupostos, les previsions d'ingrés per a aquest impost s'han hagut d'ajustar a la baixa. Aquest efecte es produeix en tots els municipis. L'Associació Catalana de Municipis ha estimat que l'efecte de la pèrdua de recaptació a Catalunya és de 500 milions en tots els municipis catalans. Segon punt, l'impost sobre els vehicles. Això ja ho he explicat molt bé. Ha canviat moltíssim perquè hi ha molts més vehicles de renting i, a més vehicles que són d'electricitat o combinats i, per tant, ha baixat moltíssim. Malgrat a Sant Just fem una bonificació, però això ha fet que hi hagués aquesta circumstància. Afortunadament, el Govern de l'Estat va aprovar en el juny del 24 un increment important de la participació dels ajuntaments en els tributs de l'Estat. En el cas de Sant Just suposa un increment del 15,36%. Aquesta ajuda ha reduït l'impacte sobre els pressupostos de la reducció dels ingressos per impostos. Tot això ha estat necessari plantejar un increment de l'IBI del 5% per tal de mantenir els pressupostos en una xifra similar al 2024 i no afectar a la prestació dels serveis bàsics, ja que per la banda de les despeses l'Ajuntament ha de fer front a les coses següents. Primer, l'increment general dels preus dels anys anteriors que provoquen en el moment d'haver de licitar els nous grans contractes de serveis, que incrementen molt.
Això ha passat a Sant Just en el cas dels contractes importants de funcionament de la ciutat, els de recollida de residus, neteja viària, neteja d'equipaments municipals i els de la UIR. Segon, els augments salarials del personal municipal que pugen un 3%. Tercer, l'increment dels pressupostos financers atès que el 2025 comencem a amortitzar els préstecs del 23. Malgrat això, els pressupostos tenen un component clarament social que es posa de manifest en aspectes com l'increment important de la despesa de serveis al SAT d'un 9,6%, tenint en compte que el pressupost només puja un 0,25%, pujar un 9,6% és molt elevat. Ahir la Diputació de Barcelona va donar unes dades sobre el SAT de la província. La mitjana d'atenció del SAT de la província de Barcelona de persones de més de 65 anys és d'un 3,4%. A Sant Just és un 3,7%. Per tant, estem per sobre. També no tenim llistes d'espera del SAT de persones dependents. Només tenim una petita llista d'espera per persones que necessiten netejar el seu habitatge. Segon, la partida destinada a ajuts econòmics per urgències socials se situa en 206.000 euros, xifra molt important en un municipi de 21.000 habitants. Tercer, el manteniment del conjunt de programes socials fent especial èmfasi en les extraescolars. L'any passat només vam utilitzar això en el primer trimestre del 24 i aquest any serà per tot l'any, l'any 25. Quart, l'increment de persones que podran beneficiar-se de la reducció de taxes d'escombraria. Segons la demanda de bonificacions que ha fet els ciutadans, un 3,2% de les llars de Sant Just podran tenir aquestes bonificacions. En definitiva, els pressupostos del 2025 és d'ajust, malgrat les mancances de finançament municipal, i garanteixen la prestació de serveis municipals bàsics i potencien el sentit social de la despesa municipal. Abans l'Enrique deia que som un dels municipis més rics de Catalunya. He buscat en un municipi que tingui que estigui en aquest rànquing pel que fa al deute viu i he buscat el deute viu de Sant Cugat i fer-ho proporcionalment pel número d'habitants, el deute viu de Sant Cugat és 4 vegades més que el de Sant Just. Per acabar, i una mica ho ha dit el Just i així ho resumeixo perquè ell ho ha dit molt bé, fa uns anys els filòsofs i els sociòlegs ens diuen que estàvem en una societat estable perquè un quan naixia ja sabia que estudiaria, que es casaria, que tindria una casa, una hipoteca, etc. Després ens van dir que vam passar a temps més líquids, a una societat més líquida, perquè això tan estable començava a tenir onades i es movia, i ara ens diuen que estem en temps gasosos, de gas, encara que faci gràcia, vol dir que no sabem què passarà i tot és molt inestable. És difícil prevenir els aconteixements, pandèmies, sequeres, canvis climàtics, conflictes, guerres, canvis de consum, d'hàbits, una societat més narcisista. Hem passat de tenir pobresa a tenir precarietat. La bretxa social el que ens ha fet és que persones que malgrat tinguin feina no puguin arribar a final de mes o fins i tot no puguin tenir una casa. També hem passat en una situació en què comencem a tenir un cert bloqueig pel que fa a la burocratització de les institucions. També ho ha dit el Just abans. Fem lleis molt garantistes que l'únic que fan és perjudicar a les persones que ja són complidores i, en canvi, els que no compleixen aquestes lleis saben trobar les escletxes per incomplir-les. Jo crec que el president Illa està molt capficat en aquesta situació, en què no hi hagi aquest bloqueig burocràtic de les institucions i farà propostes properament per poder-nos en sortir. Moltes gràcies. Gràcies, Isabel. Ja obríem un torn una segona ronda i tancarà sempre la... Si s'han de contestar moltes coses. Quima, potser prefereixes contestar a les... Començar una mica, no? Val. De sobre. Bueno,
potser les de la Desiree, no? Que ha fet moltes preguntes. Els deures que li vam demanar que fes a la informativa, que ens ho fes. Fem aquesta i després obrim una segona ronda, si us sembla bé, i tancaries tu també un altre cop. A veure, segurament em deixaré moltes coses perquè heu preguntat moltes coses. Algunes heu sigut repetitius entre vosaltres, per tant, potser no diré nom per nom ni persona per persona, vull dir que el farem ràpid, no? L'IBI, el límit per aplicar el tipus diferenciat, que és una de les preguntes que ha sortit, està en funció del valor catastral. Clar, si el tenim baix, evidentment, si ho fas en comparació amb altres pobles, doncs el nostre, quan fas el tipus diferencial, és més baix. En quant a que som un poble en les necessitats ciutadanes amb aquest pressupost no es tenen en compte, jo crec que sí, i no només l'assistencial, sinó que cap infant es quedi endarrere perquè no pugui la seva família fer-li fer una activitat. És a dir, intentem que tothom tingui les mateixes oportunitats i no deixar ningú enrere. Unes altres de les coses que també heu comentat és l'IBI i els ingressos, diu, ostres, pugeu un 5%, però hi ha menys ingressos si calculem el 5%. Penseu que seguim tenint bonificacions per l'IBI, és a dir, la gent, la ciutadania, pot, en funció de la seva renda, presenta, quan obrim el termini de les subvencions, presenta els escrits per poder-se minvar aquests ingressos, és a dir, pugui tenir la bonificació en l'IBI. Evidentment, això són menys ingressos, val? És a dir, podem tenir un 5% d'increment, però clar, hi ha unes subvencions al darrere per a aquestes persones o a aquesta ciutadania. Les partides de serveis socials segueixen pujant. Heu parlat en uns com els altres del tema de regularització de les categories de l'IAE. Malauradament s'està treballant, no és fàcil, perquè és veritat que la CUP parla en general i Esquerra sempre diu els bancs i Endesa, però és que això no va a la carta. Si modifiquem tots els carrers i potser perjudiquem alguns que no ens agradaran. Llavors no vinguem aquí a dir, ostres, què hem fet? No, això va com el cadastre. Si ho fem a tots, no podem fer parcialitats. Per tant, ens podem cremar tots. Doncs està estudiant, ja veurem el resultat quin és, i segurament a qui voldrem potser, entre cometes, pujar-li, no li haurem de pujar tant segurament com ens pensem. Amb això ja està treballant la intervenció com la gerència de l'Ajuntament. Les previsions d'ingressos ja us ho he dit. La taxa de residus és veritat que passem els 120 euros, perquè aquest any només hem fet la meitat, però sí que fem la correcció sobretot amb com ja he dit, amb el quadre de la reducció del 95 i del 50%. Dir-vos que els residus comercials no s'incrementen, és a dir, es queden com estan, tenir-ho en compte. L'escola Bressol, en el 24, no estava clar com anirien els ingressos amb la nova escola. Ara, per la tarificació social, i ara ja coneixem, ja s'ha extrapolat tot l'any, i per tant ara ja és un any complet, i en teoria ja el tenim ben ajustat com estava previst. Els interessos, que heu dit, ostres, com és que passem d'una quantitat minsa a 175? Doncs són els dipòsits que tenim a un any, que ara ja, passat un any, tenim els ingressos. Els gastos, les despeses s'ajusten a la realitat, que moltes vegades heu dit, com feu el pressupost, sobre l'inicial o sobre l'executat? Doncs bé, és una cosa que sembla molt fàcil, ha costat acostumar tots a treballar així. Ara ja s'ha fet, ha sigut una demanda que l'heu fet de tots els que estem aquí i aquest any s'ha fet el pressupost en funció de l'execució. Per tant, intentem ajustar cada vegada més i trobar eines de funcionament que siguin més àgils i més eficaces. Què més? El Junts per Catalunya. Heu començat que és veritat que hi ha serveis que donen la sensació que baixen, però és veritat que els hem aglutinat. Per exemple, tot el tema de manteniments ara estan aglutinats. També algú ens ha comentat què ha passat amb la llum. Bé, doncs la llum, com sabeu, ja ha tornat a uns preus més normals. El que hem fet ha sigut analitzar els costos i ara hi hem posat els reals i fins i tot han baixat. Se suposa que la llum no hauria de pujar segons el que hi ha de previsions. Les partides de comerç, heu dit, han baixat. És veritat que han baixat, però que sapigueu que ara ja van per contractes. És a dir, tenim un contracte on van totes les fires. Fins ara teníem diferents partides i es feia d'una manera. Actualment ja hi ha un contracte que recolza les fires per tal de tenir tot el sistema de fires amb un contracte. Igual que tens el contracte de consergeries, a les fires també tenen un contracte.
L'annex d'inversions que costa l'expedient és el del 25, que per tant, com ja hem explicat, en teoria no hi ha noves inversions. El pavelló és un finançament plurianual, per tant ja està inclòs, no en el 25, sinó perquè ja ve d'anys anteriors. En quant a les mocions, les mocions en totes diem que estudiarem la possibilitat de poder-les fer i de poder-les executar, i ens agradaria que totes les mocions que tothom proposa les poguéssim portar. Si estem amb ajustos, la de l'Enric, que segurament aquest any no sabem si al final podrem fer alguna cosa, però les mocions s'estudien i s'estudia la seva viabilitat. I no sé si em deixo alguna cosa més, segurament que em deixaré moltes coses, però si em deixo més m'ho torneu a dir i ho fem. Jo vull agrair, ho faig públicament a Junts, perquè ens van enviar més de 30 preguntes el diumenge al vespre, més de 30 preguntes, i aquí amb l'esforç dels tècnics, jo crec que el dilluns a la tarda vespre les veu tenir, perquè han fet un esforç bastant important, perquè si veiéssiu el mail, no és per res, però quan la gent fem les coses fetes, sempre diem les coses dolentes, doncs quan fem les coses bé es fa. I la veritat és que s'ha d'agrair. A nivell tècnic, jo crec que tots els que t'han ajudat t'ho agraeixen, perquè està molt ben fet. Gràcies. Gràcies, Quima. Obrim una segona ronda. Anna Vilanova, Copamunt. Sí, abans de començar, és veritat que m'he deixat al principi d'agrair a la Montse, també hem fet algunes preguntes que ens ha contestat molt amablement també i ens han solucionat alguns dels nostres dubtes. I pel que fa al tema de les categories, doncs sí, és veritat que és un batibull, perquè quan te les poses a mirar carrer dreta, carrer esquerra i tot plegat, i segurament que afectaria comerços que potser no ens agradaria que ho féssim, però ens agradaria que poder-les estudiar conjuntament. És un tema que deixem a la taula i us oferim la possibilitat de treballar-ho. I pel que fa al just, doncs sí, utilitzem les dades de l'INE també perquè també us sentiu còmodes, segurament que no sé si són certes o no, però ells es basen en els consums, en tot cas podríeu fer al·legacions si no són certes. Tampoc no sabem la dada perquè tampoc no teniu ganes de buscar-la, quina és la dada concreta, quants pisos de Sant Just hi ha buits, però sabem que els pisos buits afavoreixen l'especulació en els lloguers, perquè aleshores hi ha molta més demanda que oferta i per tant els pisos de Sant Just que són inabastables per la majoria de la població. I pel tema de la taxa que ens has comentat, nosaltres creiem que els ajuntaments d'esquerra hi han d'establir d'esquerres, diguem-ne, han d'establir les taxes ja socialment justes des d'un principi. Per exemple, en el cas de la taxa de residus es podria haver pensat en la taxa per una casa o per un pis, sabem que aleshores això també és qüestió de la renda, significa una renda o una riquesa de la llar diferent, no? De fet, els ajuntaments no ens hem de convertir en entitats, sí que hi ha partides, és veritat, les ajudes hi han de ser, però no ens hem de convertir solament en entitats que ajudem solament, sinó que hi ha entitats que socialment justos ja des d'un principi. I mira, aquest any la CUP de Girona, l'Ajuntament de Girona, ja plantegen aquesta taxa que vagi conjuntament amb la despesa de l'aigua, i en la qual em sembla que plantegen més de 35 supòsits. Doncs, escolta, mirem a veure com funciona i aleshores també seria una proposta que llancem a la taula per poder-ho estudiar l'any que ve. Evidentment, les coses es poden estudiar. Enric Salvadores, Partit Popular. Gràcies, alcalde. Només una apreciació. Quan he dit que a Sant Just la renta per càpita parlava dels veïns i no és una dada meva, és de l'Institut d'Estadística, vull dir que no parlava d'endeutaments d'ajuntaments, parlava de qüestions crematístiques particulars. Quan diu la regidora d'Hisenda que l'IBI després té bonificacions, això ja ho entenc, i entenc que són ingressos que tu deixaràs de rebre, però evidentment el veí el que tenia una bonificació ja la tenia abans i percentualment òbviament pagarà més, i és per això que no crec que sigui massa correcte. I m'ha semblat, i això de les tres coses, aquesta és la més important, m'ha semblat que deies que esteu preparant una ponència per a la revisió catastral, m'ha semblat que dèieu que estàveu amb el tema de... Ho he entès malament? Perdó, gràcies. Bueno, jo és que ja sé que he fet moltes preguntes, però hi ha algunes que no... Pel tema de l'IBI em comentes que és pel tema de les bonificacions, però aquestes bonificacions ja estaven també l'any passat, vull dir...
En funció de les bonificacions. Vale. El tema de la recaptació de l'IAE que ha disminuït és perquè ha marxat alguna empresa? No sabem el motiu? Vale. No, es fa en base a les liquidacions que hi ha hagut aquest any. Hi ha una part que té a veure amb la facturació de les empreses. Per tant, han facturat menys. Segurament. Bueno, volia saber si havia però marxat alguna... Però vull dir que l'IAE s'ha de... És dinàmic, vull dir, va en funció de la facturació i el que es fa és s'utilitzen les mitges els darrers anys i s'extrapolen a l'any que ve, l'exercici 25 en aquest cas. Vale. El tema aquest del manteniment dels edificis, m'heu dit que era la UIR. El tema del... Has dit, Quima, el tema de les activitats destinades a festa major i tal, que ara hi ha un contracte que engloba totes les fires i de més, però, per exemple, el conveni amb entitats que baixa 90.000 euros, això què és? Baixen les subvencions a les diferents entitats? Perdó. Ara, si t'hi fixes, moltes vegades en l'última modificació veu veure que hi ha algunes partides de subvencions que sempre hi ha alguns romanents que s'obren i que després es modifiquen entre partides i diu, ai, com és que no? El que fem és ajustar. No, justament les entitats que tu has nomenat, cap d'elles se'ls ha baixat el seu conveni. No hem baixat cap partida d'elles. Les tres que has nomenat, Càritas segueix tenint el conveni, Sant Just Solidari segueix tenint la mateixa quantitat, idèntica a l'any anterior, i l'Ateneu segueix tenint la mateixa, ni se'ls ha baixat ni se'ls ha incrementat en el 25. No m'ha contestat a cap. Me les contestaràs. En tot cas Desiré respon la ponent. No sé si hi havia alguna... Quina et referies, Desiré? No sé, puc contestar amable. El tema de la partida d'ajuts a jovent i emancipació, que hem vist que desapareix o potser s'havia mogut, el tema de partides d'activitats educatives que s'havia reduït, que quina era la causa, i una mica que ens acabis d'explicar, si pot ser, el tema de per què continuem mantenint el xip a la fracció resta. Pel que fa a la partida d'emancipació, era el programa de mobilitat internacional. Durant el 2025 hem decidit congelar aquest programa. No seguirem amb els compromisos que tenim d'intercanvi que duraran durant part del 25, però congelarem el programa durant el 2025 per repensar-lo. Pel que fa a... La segona pregunta... És que estic molt aquí. Contenidor gris. A les activitats educatives hem fet uns ajustos en base a l'executat i hem pogut rebaixar una mica les partides i hem hagut d'ajustar algunes. I pel que fa al contenidor gris, mantenim el sistema de tancament perquè amb el sistema de tancament evites que la gent tingui un accés fàcil al gris i de fet tal és així que portem uns quants anys ja implementant aquest sistema, molt abans d'anunciar una taxa, i cada cop que hem tancat el contenidor gris i l'orgànica, el salt d'aquell barri ha sigut d'entre 10 i 12 punts de recollida selectiva. Per tant, sense incentiu de la taxa, el simple fet de tancar el contenidor ja fa que es recicli més perquè les dades així ho corroboren. O sigui que mantindrem el tancament en el contenidor gris, més enllà que serveixi o no pel càlcul de la taxa, i continuarà donant aquestes bones dades perquè és el que de fet ens està donant. Alguna intervenció més? Per aquí? Sí? Laia Flotats. Sí, volia respondre a dos comentaris que s'han fet. La regidora Quima Jiménez, que ha comentat que el tema de les mocions, com que no hi ha un compromís. Clar, jo només vull posar de manifest que, no sé, entenem que quan aquest ple es compromet, o aprova una moció en què es compromet a fer unes accions, doncs s'han de fer, perquè és el nom de tot l'Ajuntament, o sigui, estem tots aquí, representem a tot l'Ajuntament aquí, i si en el ple, que és sobirà, és el màxim òrgan de decisió, es decideix que es farà X, a través d'una moció s'hauria de fer. I després res, un comentari així, que coincideixo amb la regidora Isabel Darder amb el tema del bloqueig de la burocràcia, que provoca bloqueig no només a l'administració pública, a les empreses també,
i a la ciutadania en general. I ara celebrem que el Partit Socialista, esperem que no només el Partit Socialista de Sant Just, sinó el de Catalunya i l'extensió del de Madrid, abraceu aquestes idees més liberals respecte a la limitació de la burocràcia i la confiança en la responsabilitat i bona fe de la ciutadania. Que es noti. Gràcies. Laia, no és que no les vulguem fer, dic, estudiem la viabilitat i si estem retallant, doncs si hi ha mocions que no són vinculants a que siguin de vida o mort, les intentem esperar. Quant de temps has trigat tu amb les escales, que va ser una cosa que vam treballar i les fem ara? Vull dir, és a dir, clar, les mocions, totes les que aprovem, ens agradaria fer-les al moment que les diem, perquè si les votem és que tots hi creiem amb el que decidim. El que passa que, clar, la viabilitat d'aquestes és aquest any ens toquen o deixem i ens les apuntem a veure si les podem dur a terme. Al final les escales han arribat, comencen dintre de 15 dies, però que no és una cosa que no es vulgui fer, ni molt menys, però veient la situació del pressupost hi haurà coses que potser ara no hi són i si després el romanent ens ho permetés o veiéssim alguna subvenció o alguna cosa que s'està estudiant, doncs ho posaríem, és a dir, no en absolut les deixem de banda, simplement les intentem mantenir en el temps, a veure com les podem encaixar amb el que tenim ara a les nostres mans. Gràcies, Quima. Doncs no hi ha més. Abans d'anar a les votacions, jo sí que volia fer alguns comentaris. Ja miro a l'Anna, perquè a mi hi ha dues coses, Anna, que em sorprenen molt de la CUP de Sant Just. La primera és la versió que teniu a les noves promocions, inclús quan aquestes contemplen molt habitatge de protecció oficial. Això és una cosa que algun dia haureu d'explicar. I la segona és la versió també que teniu sent un partit d'esquerres a la pressió fiscal. Sí? No, sí que t'he escoltat. Hi ha discursos que feu, que els entendria en el cas de l'Enric Salvadors, del Partit Popular, de Junts per Catalunya, d'Endavant, però que em sorprèn molt que la CUP defensi. Deixem que us doni una dada. A Sant Just hi ha 3 impostos que paguen tots els ciutadans, que són l'IBI, l'impost de circulació i des d'aquest any la taxa de residus. Tenim un pressupost de 30 milions d'euros. Aquests 3 impostos que paguen tots els santjustencs, gairebé tots, suposen un 38% de la despesa que realitzem. O sigui, aquesta pressió fiscal tan alta que tenim cobreix el 38% de les despeses que fem com a Ajuntament. La resta, el 62%, prové de transferències d'altres administracions, de l'activitat econòmica, inclòs el totxo, que tant denostem, però que financia una part d'aquesta despesa, i per tant, quan diem que la pressió fiscal a Sant Just és molt alta, jo crec que les dades no ho acrediten. Si després anem als valors cadastrals i comprovem la diferència entre valor cadastral i valor de referència, que és el valor que t'indica el preu aproximat de l'immoble, veureu com les diferències encara són superiors. Per tant, el discurs que la pressió fiscal a Sant Just és alta em sorprèn molt provinent d'un partit d'esquerres. També el tema dels habitatges buits. Hi ha ajuntaments que han aprovat aquest recàrrec del 50%. Crec que el primer que va fer-ho va ser Berga, precisament. Sabeu uns quants casos s'ha aplicat a Catalunya? Aquest recàrrec? 0. Sabeu per què? Perquè no hi ha cap reglament que defineixi què es considera un habitatge buit. Fins que no tinguem un reglament que defineixi què és un habitatge buit, podem fer les normatives que vulguem, que seran un brindis al sol. Llavors, aprovarem un recàrrec del 50% i ens direu, no s'ha aplicat, és que dieu coses que després no feu. Home, és que no podem aplicar un recàrrec sobre un concepte que encara no està jurídicament definit. Taxa de residus. Estem parlant de com introduïm el factor econòmic en la taxa de residus. Hi ha moltes fórmules. És veritat que hi ha alguns ajuntaments que estan utilitzant el rebut de l'aigua. Alguns ho fan per amagar aquí dins la taxa de residus. I així la gent, quan paga l'aigua, no se'n dona compte que també li estan cobrant la taxa de residus. Això ho estan fent molts ajuntaments
de molts colors polítics, també el meu, que utilitzin l'aigua com a element, el consum de l'aigua com a element que serveixi per establir si es paga més o es paga menys, veurem com funciona. Veurem com funciona, perquè pot ser que s'estableixi una correlació renda-aigua o pot ser que no s'estableixi. La taxa de residus té un objectiu molt clar, que és fomentar el reciclatge. I, per tant, ha de bonificar les conductes que reciclen i ha de penalitzar les conductes que no reciclen independentment de la renda. És veritat que hi ha situacions econòmiques complicades i per aquest motiu aquestes famílies que es troben en aquestes situacions econòmiques complicades han de poder beneficiar-se d'aquest mínim exempt que tenim incorporat en la taxa de residus, aquestes bonificacions. Enguany, amb un mínim exempt que era bastant rígid, hi ha hagut 300 llars que s'han beneficiat d'una taxa reduïda. Hem incrementat aquest mínim exempt, comptem que podem duplicar aquests beneficiaris d'aquesta taxa de residus, que aquests sí que són persones en situació de vulnerabilitat econòmica. I després, el Partit Popular ens diu que i també ho ha dit Junts, que aquest mandat estem pujant molt els impostos i que ho estem pujant per sobre l'IPC, és veritat. Convé recordar, però, que l'anterior mandat les taxes van baixar, respecte a l'IPC, van estar sempre per valors inferiors durant els 4 anys. Per una senzilla raó, perquè l'anterior mandat es va encadenar una pandèmia, només començar el mandat, i després va venir la guerra a Ucraïna, que va generar un context econòmic molt complicat en el qual es va decidir, no només Sant Just, sinó que en molts altres ajuntaments del nostre país, que no era un moment adient per pujar la fiscalitat. I en aquest mandat, la gran majoria d'ajuntaments el que estem fent, alguns abrupte, el primer any van pujar l'IBI un 15%, altres d'una manera més esglaonada, estem intentant recuperar aquells diferencials que vam tenir en l'anterior mandat, perquè les despeses han pujat, els costos dels contractes tots sabeu que han pujat. Esquerra també tenim un debat molt interessant sobre l'habitatge públic, com incrementar el parc de l'habitatge públic. Jo crec decidir que en aquests moments en què s'està plantejant que tot l'habitatge de protecció oficial ja quedi regulat com a tal durant sempre més, que l'Ajuntament compri habitatge de protecció oficial, que destini recursos públics a comprar habitatge de protecció oficial, em sembla que no és una mesura que vagi en la bona direcció, perquè els habitatges de protecció oficial, ja sigui en règim de venda o de lloguer, només hi podran accedir aquelles persones que compleixen els requisits d'accés a l'habitatge de protecció oficial. Per tant, no estem guanyant res comprant habitatges de protecció oficial. No. No. El parc d'habitatge públic es manté. El parc d'habitatge regulat es manté. Es manté. I les persones que hi accedeixen són persones també que compleixen amb els requisits d'accés a l'habitatge de protecció oficial. Altra cosa és aprofitar oportunitats que et dona el mercat per comprar habitatges lliures i incorporar-los al parc públic, que és el que hem fet amb aquest habitatge que hem comprat al Walden, que era un habitatge de l'Institut Català de Finances, que el vam comprar a un preu raonable i hem incorporat al parc públic d'habitatges. La gran majoria d'ajuntaments, siguin del color que siguin, no van comprant habitatges així, van a Finques Amat i compren un pis per posar-lo al parc públic. No ho fan, això. El que fan és aprofitar oportunitats del Sareb, de l'ICF, oportunitats que brinden aquestes situacions per ampliar el parc d'habitatge. No hi ha ajuntaments
no hi ha ajuntaments que vagin a competir amb els privats per veure qui compra un solar o un pis. És que seria un sobrecost enorme per les finances públiques. L'habitatge públic, com realment s'incrementa notablement, és com ha fet històricament Sant Just, que ha estat amb promocions d'habitatge de protecció oficial. I després, Junts, el contenidor, dieu que és un sistema, el contenidor intel·ligent és un sistema molt més car. Sabeu que hi ha dues alternatives avui en dia per donar compliment a la llei de residus, el porta a porta, que ja no és el porta a porta de sempre, sinó que també és un porta a porta que ha d'estar xipat, s'han de posar un codi de barres als cubells i els cubells ja també han de ser llegits, vull dir, per tant té una component tecnològica també que fa que incrementin els costos, i jo sincerament no tinc gens clar que a dia d'avui el porta a porta xipat sigui més econòmic que el contenidor amb xip. Crec que al revés, que el contenidor amb xip és més econòmic. Altra cosa seria que ens diguéssiu que potser a Sant Just hi ha masses bateries, perquè nosaltres hem optat per un model de proximitat. Entenem que tothom ha de tenir una bateria de contenidors de menys de 50 metres a casa seva. Podríem dir, com altres municipis, que la tingui a 200 metres. Llavors sí que reduiríem la factura. Ara perdríem aquest servei de proximitat que tenim actualment. Sobre l'Institut Escola, em sorprèn el que m'has dit. És una inversió que no ha de fer l'Ajuntament. El que ha de fer l'Ajuntament és pagar la consergeria, la neteja i el manteniment i la seguretat del nou Institut Escola, que ha començat a caminar, i és el que estem fent. I aquesta despesa està reflectida en el pressupost 2025, que suposo que en el 2025 ja tot el curs es desenvoluparà als mòduls del carrer Narcís Monturiol. I després també el conveni del Masjuí. El conveni del Masjuí feia una aportació de 4.200.000 euros a l'Ajuntament per poder fer inversions i infraestructures al Masjuí, i dius que hem destinat aquests diners a la deixalleria. Parcialment és així, una part, però si sumem el cost de les inversions d'equipaments i infraestructures al Masjuí, comprovareu que sobrepassa amb escreix no els 4 milions, sinó els 10 milions. Per tant, el tema d'on es treuen els diners per finançar les inversions és un detall. El cas és que en el barri del Masjuí s'han destinat més de 10 milions, o es destinaran quan es completi l'obra de la pista poliesportiva, més de 10 milions. Sí? Tinc una esmena a fer. Bueno, l'esmena que vulguis, però els números... No, vau dir que era un equipament del poble, no del barri. Però està al barri del Masjuí. Però vau dir que era un equipament de tot el poble. Bueno, no del i el... Per tant, una inversió específica... A veure, el pont... La passera que connecta el barri del Masjuí amb el barri sud es va finançar amb el conveni del Masjuí, a part d'un FEDER. Aquesta passera és del Masjuí o és de tot el poble? No. Vull dir, les infraestructures són per tot el poble. És veritat que el centre cívic, per la idiosincràsia de l'equipament en si, acostuma a tenir un ús molt més de barri, però exceptuant els centres cívics que tenen aquesta funció de cohesió veïnal, la resta d'equipaments acostumen a ser equipaments on hi van gent de tot el poble, i està molt bé que així sigui. I després, seria interessant, Ramon, que el Masjuí no es convertís en un gueto, vull dir que la gent del Masjuí es barregés amb la gent de la resta del municipi i que la gent del resta del municipi també anés al Masjuí a gaudir dels equipaments que hi ha al Masjuí. Vull dir, és la... Falta el pont. I finalment, endavant, home, Laia, a mi em sap greu que diguis que no complim els compromisos. Jo crec que porto 4 anys d'alcalde, hem acordat els pressupostos a l'anterior mandat amb vosaltres, aquest mandat amb vosaltres i amb Junts.
estic d'acord que la rapidesa del compliment no és la que ens agradaria, tampoc a nosaltres, però jo crec que tots els compromisos que hem adoptat, tots s'han complert. Tots. I podem fer un llistat de tot el que hem anat pactant i, a més, tenim una especial cura que precisament aquests acords que han servit per aprovar els pressupostos es compleixin. Tard. Ara començarem les obres de les escales d'aquí, però no, perdona, també amb Esquerra Republicana vam pactar un pressupost, que hi havia al carrer, al passatge Sant Lluís, etc. Tot allò que va quedar contingut en aquells acords de pressupostos, tot, amb retard sempre, però tot s'ha acabat complint. Ja està. No sé si... Sí, no sé. Anna. No em pensava que volies tancar i deixar-ho aquí, Bueno, veig que quan estava fent la meva intervenció ja t'hi veus una mica despistat perquè no m'has escoltat del tot. Jo he dit que nosaltres no estem en contra ni molt menys no amb la pujada, sinó que hi hagin impostos per oferir uns serveis justos per tota la població. El que nosaltres hem dit és que la pressió fiscal vosaltres la teniu plantejada políticament. És a dir, els 2 primers anys tot estirar els 3 anys, pugeu els impostos perquè després un dels vostres punts del programa electoral sempre és la congelació d'impostos i no m'ho pots negar perquè això ho he fet durant bastant de temps. Pel tema de la taxa de residus, ja us hem dit, mirem a veure com funciona la CUPS, han fet un estudi molt intens, diguem-ne, porta molt temps treballar-ho, estudiem com funciona i aleshores una possibilitat d'aplicar-ho aquí. És una proposta en positiu, diguem-ne, perquè seria per una millora per la població. I nosaltres també hem dit en la intervenció abans, posteriorment, que el que també volem és que ja que esteu vosaltres i que sou els germans petits dels que estan governant a l'estat espanyol, que hi hagin lleis realment que obliguin a reduir la producció i la distribució, que no solament recaigui la població, sinó que recaigui allà on realment a vegades es produeixen tots aquests residus. Molt bé. Doncs només dic que tinguem en compte el context a l'hora de veure si pugem o baixem impostos, tinguem en compte el context econòmic i potser veient aquest context econòmic entendrem que no és el calendari electoral sinó el context el que marca que hi hagin o no hi hagin pujades d'impostos, però bé, no us convenceré. Ramon. Sí, no, bé, nosaltres bàsicament perquè ha comentat alguna cosa que nosaltres no hem dit. Nosaltres a l'Institut Escola, per exemple, hem ficat un exemple de retard, no de falta de finançament, en el cas aquest, per això volia també comentar. I respecte a la deixalleria, per exemple, que dèiem que es finançarà amb aquests 100.000 euros que venen del pla de Maslloí, que per nosaltres consideràvem que la deixalleria no és una millora per al barri, en concret quan aquells diners venien d'aquell pla que se suposava que era per això. I quan hem ficat l'exemple del pavelló, ja els companys d'Endavant ja ho han dit, és que ens sembla bé si el pavelló, com nosaltres vam demanar en el seu cas, es pogués fer ús als veïns del barri del pavelló en les hores que no hi ha les entitats, però això ens ho veu desestimar, per tant, directament no poden fer servir. Per tant, el pavelló és de tot el barri, part del Maslloí és cert que en gaudirà, però no és que sigui un benefici. I què podria ser un benefici? Per exemple, un parc, m'ho invento, el centre cívic, doncs això sí que ho és, però per nosaltres això veiem que no acaba i per això ho comentàvem. I després hi havia una altra cosa, però ara no he notat, vull dir que, però bueno, ho deixem aquí. L'Institut d'Escola del Maslloí, que ja ha començat a funcionar, quan vagi al Maslloí, que esperem que ho puguem veure, els que estem aquí, la gran majoria... Ara depèn de nosaltres, sí. La gran majoria de l'alumnat que hi haurà seran alumnes del Maslloí. No, però l'Institut Escola sí que es beneficiarà en horari diürn del pavelló. Per tant, és una instal·lació que és veritat que té un ús que és més ampli que el del barri, però no és veritat que la gent del barri no se'n benefici. A més, la gent del barri del Maslloí precisament és persones que formen part de les entitats de Sant Just, una pràctica de l'esport molt elevada per part de nens i nenes del Maslloí, per tant també seran
beneficiaris d'aquesta instal·lació. Jo no ho sé, vull dir, la mainada està a les Basses de Sant Pere. La mainada és un equipament de barri. La gent de les Basses de Sant Pere, vull dir, els equipaments del municipi van on van. Hi ha alguns equipaments que són de barri i hi ha equipaments que agafen tota la ciutadania i és bo que sigui així. Però en el cas del Masjuí teniu un relat que sembla que tots els equipaments que fem al Masjuí han de ser d'ús exclusiu dels veïns del Masjuí. I no hauria de ser així. Sí, home, sí. No us en doneu compte i... Vinga. Esteu dient que si no hi ha benefici pels veïns, no és bo pel barri. I això sí que ho dic. Sí, ho esteu dient. Ho he dit molt clarament, a més. Bueno, és igual. Aquest ja és un altre debat que tindrem aviat un altre cop quan portem aquí l'adjudicació del poliesportiu. Digues, Anna. Res, és fora de tema dels pressupostos, però que ja que hem parlat de l'escola, de l'Institut Escola, ens podries dir quan els nens començaran els barracons, si hi ha data perquè comencin, perquè per ara encara està una mica... Sí, a veure, molt probablement els mòduls, millor dir mòduls que no barracons, estan habilitats a principis de desembre. El que és probable, i això ho hem de pactar amb la comunitat educativa, que la comunitat educativa prefereixi fer el trasllat aprofitant les vacances de Nadal. Però en tot cas, si no és així i prefereixen avançar-ho, doncs estaríem parlant de principis de desembre. Vots en contra? CUP amunt, Esquerra Republicana. Perdona, el vot és el mateix o no? Sí, en tots els casos? Sí? Són tres. Els preus, les ordenances... Hi ha una esmena? S'ha votat una esmena, Joan? Vale, sí. Això hauries d'explicar-ho. Bé, portarem una esmena que s'hauria d'aprovar abans d'anar a votació. És una esmena sobre l'ordenança fiscal precisament de la taxa de residus, aquesta que ha donat tant debat, i és que la companya Raquel de Junts ens va fer donar que la taula de coeficients de reducció, el coeficient reductor, el que precisament feia era el contrari del que havia de fer, no? Havia d'augmentar el límit de renda i el que feia era, havia de baixar el límit de renda i el que feia augmentar-lo. Per tant, el corregim, ja no és un 0,9, és un 1 amb 1, que s'aplicarà a la reducció del 50 i la resta de coeficients reductors del 95 es mantenen com estan. Molt bé, doncs com que m'heu dit que els 3 punts hi ha el mateix vot, doncs farem vots en contra, CUP amunt, Esquerra Republicana, Junts per Catalunya i Endavant Sant Just, abstencions, Partit Popular, vots a favor, Sant Just en Comú i Partit Socialista, dels 3 punts, secretària? Sí, i els preus, les ordenances i els pressupostos. Molt bé, anem al de la Bonaigua, que els 2 punts del Bonaigua, que si us sembla bé també podem fer el debat conjunt i intueixo que la votació serà igual o també? Sí, doncs, Quima Jiménez. Doncs bé, a veure, aquí portem els 2 punts. Un és la revisió de la subvenció, acord amb l'IPC, que en aquest cas és la variació de l'IPC es té en compte pel 2024 és del 3,2%, per tant la revisió de la subvenció, el pagament trimestral és de 48.983,15 i la revisió del cànon, que també té l'IPC d'un 3,2, passa a ser de 14.163,64. I en quant a l'aprovació de les tarifes de les prestacions del servei que dona el complex de la Bonaigua, les seves tarifes estan proposades amb un 3,4 d'increment i aquest any ja com a tarifa nova és l'atenció individualitzada de l'educació especial, que té una tarifa de 525 euros, que més o menys si calculéssim, ho vam estar parlant a la comissió informativa, doncs l'import era molt igual al d'una tarifa normal, tot i que, com sabeu, aquesta atenció individualitzada suposa tenir una persona que ens ajudi en els infants que tenen
atenció especial poder fer l'activitat amb tota tranquil·litat i normalitat. I ja està. Gràcies, Quima. Paraules? Anna Vilanova, Copamunt. Sí, jo també faré l'exposició conjuntament de tots els punts. En aquests 2 punts, i de forma molt ràpida, votarem en contra perquè ja hem manifestat moltes vegades que nosaltres apostem per la gestió directa de tots els serveis, però malgrat tot també voldríem posar un apunt i explicar que aquestes tarifes, que ja ho diran els altres companys, suposo, de l'oposició, que estan per sobre de la mitjana dels complexos esportius del voltant. També hem trobat i ens sobta que, per exemple, un jove de 14 a 21 anys pagui una inscripció de 65 euros i una persona de més de 60, que segurament encara està en actiu, en pagui 59, i això passa en la majoria de serveis individuals. Per tant, farem una al·legació a les tarifes, demanant que es revisin aquestes edats mínimes i aquestes edats màximes per poder gaudir dels descomptes en els preus d'inscripció i dels diversos serveis. Des d'aquí ja llancem la proposta, però ja ho he dit que ho farem amb al·legació, que sigui de 14 a 30 anys pels joves i a partir dels 65 per la gent gran. Gràcies, Anna. Desiree Triler, Esquerra Republicana. Sí, nosaltres som coherents amb el nostre programa electoral i ja des del mandat passat reclamem que cal fer una reducció de les quotes de la Bonaigua. I van passant els anys i els mandats. Votarem en contra dels punts de la Bonaigua que impliquin una pujada de preus. Ens hi hem de posar en aquest punt. Estem al 2024 i el 2026, que ja estarem de cara a tots al 2027, segur que tots els grups polítics farem un programa electoral on posarem baixar les tarifes de la Bonaigua. Oi? Potser que ens hi posem ja. Votarem en contra d'aquest i del següent. Molt bé. Ramon Figuerola. Bé, nosaltres en el seu moment ja en el butlletí i en aquest mateix ple ja vam fer la comparativa que vam fer l'estudi dels diferents complexos esportius a diferents municipis del nostre voltant i vam veure que efectivament, com han dit les companyes, doncs el nostre és un dels més cars i això en gran part és degut sobretot per l'actual conveni, pels preus del contracte per la gestió del complex i per l'aprovació de les tarifes per la prestació dels serveis. Nosaltres creiem que quan tinguem l'oportunitat, com bé t'ha dit també Esquerra Republicana, doncs hem de fer una revisió i un nou contracte i ens sumem a les queixes també que tenen molts usuaris de la Bonaigua. Ja ho vam dir en campanya electoral, vull dir, sí que ho tornarem a dir segurament, però nosaltres també ho vam dir en la campanya electoral, que no estem d'acord amb aquest conveni i que, per tant, per tota aquesta raó votarem en contra de les dues, farem la mateixa votació per les dues. Gràcies. Molt bé, gràcies Ramon. Diputats no? Doncs, ponent, vols dir alguna cosa o anem a votacions? Vots en contra? CUP Amunt, Esquerra Republicana, Junts per Catalunya, abstencions, Partit Popular Endavant Sant Just, vots a favor, Sant Just en Comú i Partit Socialista. Doncs i amb aquests 2 punts acabem el ple extraordinari d'avui. Moltes gràcies a tothom i bona nit.